Projecte Home és la primera de les entitats socials que protagonitzen la campanya Una mà per a tots, que aquesta casa, IB3, ha engegat el mes d'octubre. Seran 12 mesos en què IB3 donarà veu a les qüestions que més afecten directament els ciutadans de les Balears. Crònica d'avui vol donar també una mà per a la rehabilitació. Aquest mes d'octubre, des d'IB3, vos oferim una mà per la rehabilitació, una mà per les 600 persones que actualment atenen Projecte Home a Balears i per les més de 100.000 que atès des del 87 i que han aconseguit sortir del món de les drogues. Tengo 40 años y tengo un hijo de 8 años. He vuelto al Proyecto Hombre después de haber estado 12 años sin consumir. He tenido una recaída hace 2 años y he venido a pedir otra vez ayuda y se me han abierto las puertas, me han ayudado y aquí vuelvo a estar para recuperarme. Des de fa 22 anys, Projecte Home fa feina en la rehabilitació i la reinserció de persones amb problemes amb addiccions. Els trastorns ocasionats pel consum de drogues eren i són un dels majors problemes de salut pública, a més d'un drama personal, familiar i social. Els programes de Projecte Home cerquen que cada persona recuperi el protagonisme de la seva pròpia vida per ser capaç de sortir-ne. La tasca que realitza l'associació no seria possible sense l'ajuda de més de 300 voluntaris que col·laboren en l'entitat de manera desinteressada. I en principi me va com a esmussar un poc, perquè la visió que tenim des de fora, o que tenia jo i que tenim la gent de la drogodependència, és bastant distinta, no s'assembla pràcticament en res, en la realitat que toques aquí de dins. Quan ets aquí, aquesta imatge de que és un viciós, és un tal, no és tal. Ha que estudiar la circumstància de cada persona per saber per què ha arribat aquí. Es decir, no se patea un mateix patró. En el momento que estás consumiendo no te das cuenta, o sea, notas que tienes un problema cuando te levantas con síndrome y tienes que ir a sacar el dinero para consumir, pero no ves lo que estás destruyendo a tu lado, que es tu familia, tu vida, tu hijo, o sea, lo estás destruyendo y todo esto no lo ves y no eres consciente. Eres consciente cuando ya ves que te andan todo el mundo a la espalda. Ves todo lo que has perdido y lo que estás perdiendo y piensas, y si me curo lo puedo recuperar. Y aquí te ayudan a recuperar todo esto también. Y a mí fue lo que me hizo ver que tenía un hijo, que lo estaba perdiendo, mi familia, y dije, no, voy a tomar conciencia que tengo un problema, que mi problema es la droga. I a mi m'ha ajudat a plantejar-me que moltes veritats no són tan veritat. Som conscients que no existeix només el blanc i el negre, sinó que hi ha molt de gris, però molt de ton de gris, molt. No jutjar, és importantíssim no jutjar. I bé, me sent feliç, estic molt content perquè m'ha obert l'òptica, he après bastant, tenc una relació important amb gent que val molt la pena aquí de dins i tot això crec que m'ha enriquit a mi, realment. Yo mis expectativas son estar como, o sea, ser una madre, como Dios manda, que tu hijo no vaya por la calle avergonzándose de que tiene una madre drogadicta y lo sabrá. Y el día que lo sepas, pero la he tenido, pero está bien. Mi casa, mi trabajo, como una señora de su casa de la vida normal. Y aquí pues es que te ayudan a esto.